LeetCode molt fàcil, que es diu 283 move zeros, moure zeros. Molt senzillet, suposo, aviam, ja que posa easy. Donat un array d'integers amb un array nums, mogui tots els zeros cap al final, mantenint l'ordre relatiu dels que no són els zeros elements. Necessites fer-ho... no pots fer cap còpia de l'element, o sigui, no puc crear nous arrays, necessito fer-ho com amb espai constant, o sigui, l'espai que utilitzaré serà el que em donen, m'enteneu? I l'exemple que ens dona, bueno, és 0, 1, 0, 3, 12, i això és 1, 3, 12, 0, 0. Què vull dir amb això? Aviam. Fem-lo. Comença amb 0, 1, 0, 3, 12, vale. I això m'ha de donar, el resultat final és 1, 3, 12, 0, 0. Per què? Per què això? Perquè l'1 l'hem mogut cap aquí, el 3 l'hem mogut cap aquí, el 12 l'hem mogut cap aquí, i hem mantingut l'ordre i els zeros els hem posat al final, vale? Suposo que l'ordre dels zeros no importa, no? Vale. Perfecte, com ho podem solucionar això? Bueno, jo quan veig una cosa de dir mou coses, no sé què, jo ja penso en dos punteros, o sigui, necessito dues variables, una que es vagi movent i l'altra que sigui el valor que vull canviar, vale? Això és el que tinc al cap. Quan jo veig això, és el que tinc al cap. Què vull dir amb això? El que faria és tenir un 0 aquí, 1, fiquem l'exemple, vale, left i right. El right vull que es vegi un moment tota l'estona constant, doncs això ho fem un for, vale? I el left, vale, aquest left, el mouré, en aquest cas, per exemple, si right no és un 0, què vull dir? Vull dir, en aquest cas el moc, perquè left és 0 i right no ho és, vale? Llavors, això com em quedaria? Em quedaria, posem aquí un altre coloret, 1, 0, 0, 3, 12, vale? I aquí puc fer, com que els he canviat, quan els canviï puc dir, vale, doncs, com que t'he canviat, vull que el left mou-me'l un cop i el right també, vale? Ja tinc això. Vale, què passa si els dos són zeros, vale? En el cas que els dos siguin zeros, què vull fer? Jo vull mantenir aquest 0, vale? Perquè si moc els dos igual, el left anirà aquí, el 3 i el right aquí, quan vull canviar, això quedaria 1, 0, 3, 0, i no vull això, no vull això. Vale. Com ho puc fer, doncs? Doncs el que puc fer és... Perdoneu, no ho explicaré així. El que puc fer és dir, mentre aquest, si left és 0, vale, i right no és 0, vale, comença a moure'm només el right, només em moguis aquest, vale? Quan trobis un que no és 0, vale, mou-me el left una posició. Què vull dir amb això? Això vull dir que això quedaria 3, 0, 0, 12, vale? I si no m'he entès bé, estic dient què he fet aquí? He dit, si el meu punter left que el tenia aquí i el right que el tenia aquí, vale, els he mogut, vale, perquè els dos eren zeros, vale, però he dit, només mou'l, com que els dos són zeros, mentre un no sigui 0, mentre el right no sigui 0, mou-me'l un cop, vale, ves-me'l movent, perquè aquest he dit que s'anirà movent tota l'estona, vale, i llavors això faria el mateix. Llavors, en el cas que trobem un valor que no sigui 0 en el right, què vull fer? El que vull és que el left el moguis un cop, pam, aquí. El tenia a la posició 1, ara l'he mogut a la posició 2, vale? Això quedaria, left està a la posició 2 i right el tindria aquí i faria el mateix. I finalment faria el mateix i em quedaria 1, 3,
12, 0, 0. Valen. Una altra cosa, que aquí estic dient, mou-me només el left en cas que el right sigui diferent de 0. Vale. Però què passa, no? Perquè en aquest cas, si tinc 1, 0, 1. Vale. 1, 0, 1. Clar, jo aquí els estic dient el left i el right. Vale, jo aquí no canviaria res, perquè estaria dient el right és 0, no, el right mou el right un cop. Vale, llavors, arribaria aquí i diria el 0, el left és 0, no, perquè és 1 i no l'he mogut. Vale, això què vol dir? Necessito tractar aquest cas. Què vull dir amb això? Si left no és 0 i right és 0, posa'm left és igual a right. O sigui, el pointer. Llavors ja m'ho faria, mouria el left cap aquí, vale? I el right em cauria aquí. Necessito aquestes dues solucions per separat, aquestes dues coses des del meu punt de vista. Per què? Perquè en el cas que tingui més d'un 0 necessito fer-ho això. Com ho podria fer? No necessitem crear un nou array, però sí que crearé sí que crearé només un, que el deixaré 0, que serà la meva posició inicial, el left, i el que diré serà el right, que li puc dir això in range de len de nums, vale? Això ho faré més gran. Ara aquí estic dient des de l'1, vale? Des de l'1. Per què des de l'1? Perquè, com he dit, comencem a una posició més. Si fiquem el left al 0, el right ha de començar a l'1, vale? Vale? I què vull dir? If nums de left de right, per exemple, comencem, és diferent de 0 and nums de left és 0, no? Aquí estic dient, en aquest cas, no? Si left és 0, vale, i right és diferent de 0, què vull fer? Vull que nums de right i nums de left es canviïn, no? Això és fàcil. En Python podem donar valors variables d'aquesta manera, dues variables al mateix cop, al mateix temps, sense guardar, vale? O sigui, nums de left, o sigui, nums de right és nums de left, i nums de left és nums de right. Aquí és el que estic dient aquest valor de R, aquest valor, que sigui aquest valor al mateix temps, vale? Però com he dit, necessito el contrari. Necessito, en aquest cas, vale, mentre això passi, passa això, elif, si tenim en aquest cas que nums de right és 0 i nums de left és diferent de 0, vull que retorni, vull que que left sigui igual a right. Què estic dient aquí? Estic dient, vull que left passi a ser right, o al moment que tingui un número, no, que aquest sigui 0 i aquest no, vull que left vagi aquí, vale? Que el meu punter vagi aquí, perquè després quan el right el mogui un cop, com que això es tornarà a moure, el left no l'hauré mogut i diré, vale, entraré aquí, entraré aquest d'aquí i el canviaré. Diré, right és diferent de 1, és diferent de 0, sí, left és 0, sí, doncs canviem-el, vale? Aquí per això crec que no estem... clar, aquí hi ha un problema i que el solucionem molt ràpid i diem if len de nums és més
petit que 2, o és més petit o igual a 1, no sé com ho podríeu fer, és el mateix. Return nums. I finalment, que ara molt deixava, return nums, vale? Això és el que estic dient, bàsicament, estic dient si la llargària de nums, en aquest cas, és 0 a 1, o sigui, en 0 a 1 retorna nums, o sigui, retorna'm el valor, vale? I aquí ja m'ho hauria de fer, aviam. Deixeu mirar primer. Aviam, sisplau. Vale, no funciona, perquè no estic assumint bé les variables. Si nums de right és igual a 0 és diferent de 0, si nums de right és diferent de 0, o sigui, si 1 és diferent de 0 i left és 0, bueno, clar, ja veig que no estic equivocant. No estem en cap moment incrementant el nostre left pointer. Això què vol dir? Que no es mou. Vale. Ara jo crec que això ja hauria de funcionar. Si heu vist l'error abans que jo, doncs bé, o sigui, ara mateix estava fent-lo i ja està. I amb això, perfecte, l'espai, bueno, estem creant una variable left, doncs space és O of n, of 1, perquè només creem una variable left aquí, i el temps, time és també O of n, perquè només estem recorrent l'array, no? Estem recorrent l'array cada cop, vale? Només el recorrem un cop i al mateix cop ja mirem les dues coses, vale? O sigui, la llargària no depèn de la llargària del nums, llavors això creix lineal, no? Perfecte, jo crec que era això. Teniu algun dubte, intento millorar la meva explicació, ho intento fer. Com sempre, si teniu algun lead que voleu que solucioni, poseu-lo en els comentaris, poseu like i ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies per veure'l i ens veiem.